que les organitzacions sindicals durant totes aquestes setmanes s'han encarregat d'explicar cada una de les mesures d'aquesta contrarreforma laboral i les seues conseqüències, ara hi és un bon moment per a insistir en les idees que han marcat les nostres reivindicacions i justifiquen la nostra resposta. Aquesta reforma laboral no serveix per a crear ocupació. En absolut redueix la dualitat del mercat laboral i, a més, augmentarà la temporalitat. Facilita i abarateix els acomiadaments perquè s'amplien les causes i es redueixen substancialment les indemnitzacions. Reforça el poder empresarial per a modificar unilateralment les condicions de treball. Debilita la negociació col·lectiva, facilitant a les empreses l'adopció de mesures de despesa salarial i la ruptura de compromisos adquirits en els convenis col·lectius. Privatitza la gestió de la desocupació i amplia el camp d'actuació de les empreses de treball temporal als sectors de risc i a l'ocupació pública. En definitiva, el govern ha posat el poder de l'Estat al servei dels qui exigeixen flexibilitat indiscriminada en el mercat i en les condicions de treball i encara així consideren aquesta reforma insuficient perquè en realitat volen més flexibilitat, la volen tota. Quan es demana menys cotitzacions socials, més facilitats en l'acomiadament, menor tutela judicial i debilitar la condició col·lectiva, allò que es reclama és l'absoluta desregularització del mercat i de les condicions de treball.